Us llegiré un fragment de La bugada del cel. És un conte per a xiquets. I per a qui el vulgui escoltar, clar. La senyora Serafina era una experta netejadora de roba bruta. Igual que hi ha qui se sap de memòria l'alineació del Barça, ella se sabia de memòria totes les marques de detergents, de lleixius i de suavitzants del mercat, i també les sintonies de tots els anuncis de productes de neteja que sortien per la tele. De fet, posava la tele només per no perdre's els anuncis. La senyora Serafina semblava una iaia d'aspecte amable i inofensiu, baixeta, rodoneta, amb unes faldilles fosques netíssimes i els cabells recollits en un monyet al clatell. Però que ningú no s'enganye, que davant d'una taca se transformava i d'amable i inofensiva res de res. Davant d'una taca, les aletes del nas li tremolaven, el monyet se li posava de punta i fins i tot les faldilles diríeu que se li encarcaraven. S'arromangava amb cara de no cap amic, la cara de pocs amics la reservava per als que no recollien les caques del gos de les voreres, omplia d'aigua calenta un rivell i encara no s'ha vist brutícia al món que hagi pogut vèncer la voluntat netejadora de la senyora Serafina. Si feia bo, li encantava passejar-se per la porta de les escoles, cap allà a les 5, quan sortien els nens. Com era de preveure, després de tot el dia remenant entre bolis, rotuladors, ceres i esmorzars, els xiquets eren un catàleg de taques de tota mena i la Serafina, radiant de deler professional, s'ho passava d'allò més bé aconsellant la manera de traure-les. Fins i tot, si mai s'ensumava que ja per la intensitat de la brutícia, ja per la manca de temps o d'experiència dels pares no ho aconseguirien, s'oferia ella mateixa a fer-los la bugada, només pel gust de veure resplendents aquelles bates tan rebrutes. Com podeu suposar, la senyora Serafina era una institució al poble. Les millors tintoreries la buscaven si els calia consell. Tothom la coneixia i tothom se l'estimava molt. Per això, quan un matí gris i fred del mes de desembre no es va despertar, el poble sencer va acudir a l'església per acomiadar-la, tal com sabien que a ella li hauria agradat, contents i amb la roba més blanca i més neta que tenien a l'armari. Però no us amoïneu, que la història no s'acaba aquí. De fet, tot just comença. La Serafina va pujar al cel com un coet i un cop allà va entendre de seguida per què hi havia anat. El cel estava brut, fet una porqueria. Ja ho dien els ecologistes, pobrets meus, i ningú no els feia cap cas. Els núvols blancs que acompanyen el bon temps suraven llefiscosos i esmorteïts. Les estrelles semblaven cagadetes de mosca. La lluna duia randes de fum i les esteles que deixaven els avions semblaven un estol de bufandes brutes i esfilagrassades. Un fàstics? Una vergonya! Sort que la Serafina havia arribat al cel i això ho arreglava ella en un tres i no res.